Bon dia. Avui, amb motiu del Dia Internacional de la Dona, anem a llegir per part dels partits polítics la declaració institucional que ha estat consensuada de la Federació de Municipis i Províncies per tots els partits polítics. Llavors dono jo començament i després continuaran els meus companys. Declaració institucional de la Federació de Municipis i Províncies en commemoració del dia 8 de març del Dia Internacional de la Dona. La Federació Valenciana de Municipis i Províncies s'uneix un any més a la commemoració del dia 8 de març, el Dia Internacional de la Dona, per reafirmar el nostre compromís amb la igualtat de gènere i l'apoderament de les dones de la nostra comunitat. En este dia fem un homenatge a totes les dones que han lluitat i continuen lluitant pels seus drets, per la igualtat d'oportunitats i per una societat més justa i inclusiva. Reconeixem la seva valentia, resiliència i contribució invaluable en tots els àmbits de la vida. El 8 de març és una data destacada al calendari internacional per recordar que la societat ha de ser igualitària, equilibrada i ha de permetre recollir les demandes de la ciutadania. Això no obstant, hem de valorar els avanços aconseguits i ser conscients del camí que ens queda per recórrer. Ens comprometem a continuar treballant en l'eliminació de totes les formes de discriminació i promoure polítiques i accions que fomenten la igualtat d'oportunitats en l'àmbit laboral, educatiu i social. Així mateix, impulsarem la participació activa de les dones a la presa de decisions i a la vida política del nostre municipi. Este 8 de març reafirmem el nostre compromís de construir una societat igualitària, on totes les dones es puguen desenvolupar plenament, sense barreres ni discriminació. Convidem a tota la comunitat a sumar-se a esta commemoració i a reflexionar sobre la importància de la igualtat de gènere en la construcció d'un municipi més just i equitatiu. Tenim l'obligació de treballar per eliminar les desigualtats que encara pateixen les dones, especialment als entorns rurals, i de les desigualtats de què són objecte per la seva doble condició de viure en aquests entorns i de ser dona. Hem de crear junts una societat on no hi hagi bretxes de gènere en l'ocupació, l'aspecte social i cultural, així com en l'emprenedoria, on la corresponsabilitat i la conciliació de la vida laboral i familiar sigui una realitat, on hi hagi equilibri entre dones i homes als òrgans de direcció i als llocs de decisió i participació. Des de l'àmbit local hem de seguir amb el compromís de construir una societat igualitària que garantisca els drets de totes les persones, així com la participació activa a la vida local i aconseguir trencar els sostres de vidre per poder arribar a una igualtat real d'oportunitats i representació social que es mereixen les dones. Crem a totes les entitats locals adherir-se a aquesta declaració, reafirmant el compromís de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies respecte als drets humans i molt especialment al dret de les dones, de la igualtat d'oportunitats entre homes i dones. I proposem afavorir l'autonomia de les persones i construir una societat igualitària en drets i que es traduïsca en fets. Acabar amb la bretxa de gènere que continua existint en alguns sectors laborals, tant en la qualitat dels llocs de treball com en la representació de gènere. Continuar promovent la tasca que des dels municipis fan en matèria d'igualtat. Impulsar de manera eficaç el protagonisme imprescindible de la dona al món rural. Seguir treballant en la millora del sistema de detecció primària, així com l'atenció a les víctimes de violència de gènere en el marc de les nostres competències. Promoure la transversalitat de les polítiques d'igualtat a la resta d'àrees de gestió, perquè la igualtat de gènere no és una qüestió d'un dia ni d'un mes. Ha de ser un compromís permanent en conjunt i consolidar allò que s'ha aconseguit per poder seguir caminant camins d'igualtat entre tots. Gràcies. Ara, a continuació, per l'alumnat del col·legi de l'especial Baix Maestrat, cantaran i ballaran una cançó en ocasió d'aquest dia de la celebració de la dona. Moltes gràcies a tots.